Bon dia, nens i nenes, pares i mares, avis i àvies, mestres de l'escola Maria Mercè Marçal. Avui els nens i nenes de la classe del Viada us representaran l'obra de teatre del rei Carnestoltes i la vella Quaresma. Esperem que us agradi. És que aquells dos veïns eren les persones més diferents que s'hagin hagut mai a sobre la terra. Una teia Carnestoltes, era gras, barruel i poca vergonya. A tota hora menjava com un llop i el que més li agradava d'aquest món era burlar-se de tot i de tothom. L'altra era la vella Quaresma. Era llarga i seca com un pal d'escombra. Només menjava engruna de pa i mai sortia de casa seva. Un bon dia, en Carnestoltes va decidir fer una mala passada a aquella vella xaruga. Va agafar 4 retalls de roba i es va disfressar de rei. Amb un tros de cartró es va fer una màscara i ben guarnit se'n va anar a visitar la vella Quaresma. Va fer mitja volta i se'n va anar cantant. I quan va veure la gent del poble, els hi va dir: que corri vi per tots, botifarra, ous i cansalada. La gresca és començada i 1000 coques de llardons fins que rebentin els panxos i a la vella margarada ni mitja mossegada. Visca el rei Carnestoltes! Hi va haver festa grossa, taules plenes de menjar i begudes, platja vessada, carn rústida i coques cruixents. La festa va durar dies i dies i per l'acord del rei de la disbauxa hi van passar els personatges més divertits de tota la contrada. Els convidats, després d'haver menjat i begut tot el que volien,
feien una reverència al rei i li deien: Thank you.
amb Carnestoltes havia menjat tant que la panxa li tocava a terra. I de cop i volta se'n van recordar de la vella Quaresma i li va anar a fer la guitza. Però ja se sap que no es vol sentar amb la panxa plena. I aleshores la panxa d'en Carnestoltes es va remoure tota i va fer un pet i va explotar. Amb tanta festa d'un bau ja no s'havia quedat res de menjar i el temps de la collita era lluny. Així, a partir d'aquell dia, ningú ballava, ningú cantava, ningú reia i si algú ho feia, no menjava. I és que menjar no és que fos gran cosa, un crustó de pa, un tros d'arengada seca, i una mica de bacallà. La gent del poble va pensar... I així ho van fer. A la nit, quan la vella estava dormint, els més valents del poble anaven a casa seva. I així, sempre que s'atrevien els més valents del poble, anaven a la casa de la vella Quaresma i li tallaven una pota. Les potes van anar minvant. Ara en tenia 6, ara 5, ara 4... Esteu aquí, eh? Així que éreu vosaltres que em tallava una.
les 6 setmanes. I just en aquell moment van arribar al poble unes noietes vestides amb 1000 colors. Duien un cistell ple de colors i brillaven com un raig de sol. Era la primavera i al seu braç creixien les flors. Quan la vella Quaresma els va veure, es va enamorar tant que es va fondre en un tros de gel. La gent del poble es va posar molt contenta. La festa va tornar. La primavera les convidava a fruita i la gent del poble va saber amb un ball d'allò més bonic. Viva Pans, Viva Panas, Joel, Kilian,
esperem que us hagi agradat. S'havia de fer el pati, no sabíem si plouria, si no, però bueno, al final penso que aquí estem molt ben acollidets. Esperem que us hagi agradat molt. Moltes gràcies. Sí.